Hola, bon dia. Benvinguts a Caixa Fòrum. Començarem la segona trobada tècnica. I en primer lloc, en Ricard Gomà, tinent alcalde d'Acció Social i Ciutadania de l'Ajuntament de Barcelona, juntament amb Laia Daumada, representant de la xarxa d'atenció a persones sense sostres. Molt bé, molt bon dia. Molt bon dia a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts en aquesta segona jornada tècnica de la xarxa d'atenció a persones sense sostre de Barcelona. Aquesta és una jornada que ha estat preparada, em consta, amb molta professionalitat, amb molt carinyo per part del conjunt dels professionals i dels responsables, tant de l'Ajuntament com del conjunt de les entitats que conformem la xarxa d'atenció a persones sense sostre de Barcelona. És la segona jornada tècnica. La primera es va celebrar el mes de juliol del 2009. Va ser una jornada monogràfica sobre persones sense sostre i salut mental a Barcelona, de la qual van sortir algunes propostes d'actuació que avui també tindrem possibilitat de retornar i de reflexionar-hi més a fons. I per tant, doncs, ja s'inscriu en una trajectòria de generar aquests espais de reflexió per part de la xarxa. Jo crec que avui, al llarg del matí, sobretot, avançarem en 5 elements. Crec que hi ha 5 elements que es aniran posant sobre la taula que són molt importants de cara a l'enfortiment, a la consolidació de present i de futur de la xarxa. El primer és que avui tindrem un nou espai de reflexió, de coneixement. Crec que tots els que estem en la pràctica de la intervenció social, ja sigui des de les administracions públiques com des de les entitats, cada vegada tenim més clar que és molt i molt important connectar la reflexió i la pràctica. Dit d'una altra manera, que la pràctica sigui molt reflexiva o que la reflexió estigui molt orientada a la pràctica. Avui es presentaran 3 estudis en aquesta jornada. 3 estudis que posaran sobre la taula doncs, conceptes, models, eines, en definitiva, possibilitats, mirades, punts de vista reflexius sobre la situació, sobre el fenomen, sobre la realitat de les persones sense llar, de les persones sense sostre. Crec, per tant, que des d'aquest punt de vista farem una aportació important en aquesta jornada, en el terreny de la reflexió del coneixement. En segon lloc, avançarem també en la diagnosi. Crec que això és un altre element molt important. Com deia abans, a Barcelona, i estic segur que també a altres ciutats del país de les quals heu vingut avui aquí persones, portem ja una determinada trajectòria i crec que és molt important també que anem fixant les fotografies, les radiografies, no? De com aquesta trajectòria va incidint sobre la realitat, va alterant, va transformant la realitat i, per tant, quina és la situació en cada moment, quina és la situació evolutiva. Avui també coneixerem un primer informe sobre l'ús del conjunt de recursos, de la tipologia de recursos de la xarxa d'atenció a persones sense sostre de Barcelona. Per tant, crec que aquí també serà una aportació important. En tercer lloc, la jornada d'avui haurà de ser també un pas endavant des del punt de vista de consolidar i millorar els models d'intervenció sobre la realitat. Com deia abans, les primeres jornades sobre persones sense sostre i malaltia mental van suposar no només una reflexió, sinó també un conjunt de propostes d'actuació en matèria de persones sense sostre amb problemàtica de trastorn mental greu. I efectivament, s'ha tirat endavant. A Barcelona existeix un programa, existeix un mecanisme per intervenir sobre aquest conjunt de persones, sobre els quals també avui podrem reflexionar. Presentarem el catàleg. Avui posarem sobre la taula una feina també que s'ha fet al llarg d'aquests últims mesos, inclús anys, no? Des del començament de la xarxa que es va començar a caminar sobre el catàleg de serveis i recursos per persones sense sostre a Barcelona. Per tant, aquest serà un instrument molt important també. I finalment, farem una reflexió que anirà més enllà de Barcelona. Mirarem també el conjunt del país, mirarem com des del govern de Catalunya s'ha avançat també en l'establiment, en l'elaboració d'un determinat model d'atenció. En quart lloc, avançarem en els compromisos de futur. Jo crec que la jornada d'avui
no només ha de servir per reflexionar, per diagnosticar, per veure quins són els models d'intervenció, sinó que també té un element molt important, i és que, com veieu aquí en el volumètric aquest que tenim del 2015, imagina un 2015 sense ningú al carrer, un dels elements clau de la jornada d'avui serà enfortir aquest compromís de seguir avançant i de posar-nos aquest horitzó del 2015 com un horitzó enormement important de compromís en el que hauríem de fer tots els esforços possibles per aconseguir que en el 2015 haguem superat al màxim possible les situacions d'exclusió severa, d'exclusió residencial, i haguem ofert aquest dret de qualsevol persona a la inclusió residencial i a un projecte de vida digna sense dormir al carrer. Per tant, també serà un element molt important de compromís de futur. I finalment, el cinquè element, hem d'avançar en la manera de fer les coses, en les sinergies, en les coordinacions, en les interrelacions, en aquesta idea de xarxa com a metodologia sostinguda, ordinària, sistemàtica de treball, en la que conflueixen mirades, conflueixen instruments, recursos i confluint també en els objectius, en els horitzons. Bé, per tant, és tot un ventall, jo crec, d'objectius, de finalitats que aniran sortint al llarg de la jornada i que al final hauran d'acabar de configurar el que significarà aquest matí. Mireu, jo, molt breument, més enllà de la jornada, sí que volia fer alguna reflexió en relació a la problemàtica, a la temàtica que avui tractarem de les persones sense sostre. Hem tingut, en aquest país, a Catalunya, a l'Estat espanyol, en el conjunt de la Unió Europea, uns anys, des de mitjans de la dècada dels 90 fins al 2006-2007, uns anys de creixement econòmic molt important, on hem incrementat com a societat la nostra capacitat de produir riquesa, de produir prosperitat. Ja sabeu que des del 2008 hem entrat en una fase de crisi econòmica, de recessió, per tant d'increment de les situacions d'atur. I avui en el debat públic està a partir de quin model sortim d'aquesta situació de crisi. Mireu, sí, creixement, crisi, recuperarem el creixement, sempre se surt de les crisis, però hi ha un element que a nosaltres ens ha de fer reflexionar molt, i és que durant tots els anys de creixement que vam tenir previs a la crisi, a cap país pràcticament de la Unió Europea, en qualsevol cas no en el nostre país, vam aconseguir ni reduir les desigualtats, ni reduir l'exclusió social, ni reduir les taxes de pobresa relativa. Jo crec que aquest és un element que ens ha de fer reflexionar molt a fons. Es va apostar de manera predominant per un model de creixement amb una forta insensibilitat social. Un model de creixement que no tenia inscrit en el seu nucli la lògica de l'acció contra les desigualtats, contra l'exclusió i contra la pobresa. En aquells 10 anys de creixement, que van anar del 96 al 2006, a l'Estat espanyol el benefici de les grans empreses va créixer un 70%, i en canvi la participació de les rendes salarials en el producte interior brut va anar disminuint progressivament, és a dir, es van eixamplar les desigualtats. I en un context d'eixamplament de les desigualtats, ni les taxes de pobresa relativa ni les situacions d'exclusió es poden reduir substancialment. Evidentment, en una situació de crisi com les que estem avui, l'increment de l'atur, els impactes socials de la crisi sobre les persones més fràgils i més vulnerables fan que aquests objectius de reducció de la pobresa i de l'exclusió social els haguem d'enfortir, però encara sigui més difícil d'aconseguir-los. Per tant, jo diria, el gran repte és com col·lectivament generem un model de sortida de la crisi i sobretot un nou model d'organització econòmica i social posterior a la crisi que no reprodueixi els patrons de desigualtat, de pobresa i d'exclusió que hem tingut en els anys precedents a aquesta crisi. Crec que aquest és un gran objectiu. És a dir, com anem cap a un nou model de desenvolupament humà sostenible que sigui just, que situï la igualtat, que situï els drets de les persones a la inclusió social, a realitzar un projecte de vida en el nucli del model. Jo crec que aquest és un gran objectiu, jo crec que és el principal objectiu que tenim com a societat. I que és veritat, des d'un espai de reflexió com aquest, local, etc., no tenim ni molt menys
totes les claus, ni les principals claus, ni els principals factors per poder intervenir. Però és absolutament indispensable que des de les administracions locals i que des del teixit d'entitats estiguem presents des del punt de vista tant del compromís com de l'actuació per fer possible aquest nou model de creixement que sigui just en termes socials, que situï el combat contra les desigualtats com un element fonamental. I bé, hi ha alguns elements que, malgrat la dificultat de la situació, són positius i en qualsevol cas crec que hem de retenir. Per què el 2015? Mireu, el Parlament Europeu, com sabeu, al llarg del 2008 i ara del 2010, de l'any europeu de lluita contra l'exclusió, ha aprovat per àmplia majoria una resolució que situa a la Unió Europea i al conjunt d'estats en la línia, en la necessitat d'enfortir aquest compromís de cara al 2015. I ja us ho dic, i a Barcelona entomem el repte. Entomem el repte perquè precisament creiem que fer de Barcelona una ciutat cada vegada més inclusiva, cada vegada més solidària, on no existeixin persones en situació de necessitat social severa, on puguem anar cada vegada més afeblint, debilitant aquells factors que generen situacions d'exclusió social, que per tant fem de Barcelona una ciutat que cada vegada permeti més que qualsevol persona pugui tirar endavant un projecte amb autonomia personal i amb elements de vinculació social i d'inserció en xarxes que donin sentit a la seva vida, això volem que sigui un element que doti d'identitat al projecte de ciutat que estem construint, que se situï com un element definitori. I per tant, des de l'àmbit local, aquest objectiu de treballar per un 2015 sense ningú al carrer, el compromís és d'enfortir la prioritat, que segueixi sent, i cada vegada amb més contundència, cada vegada amb més fortalesa, un element que defineixi la ciutat per la qual val la pena treballar, per la qual val la pena seguir estar implicat en la seva construcció.